Benvinguts i benvingudes a Frame, el teu podcast de cinema de confiança, on xerrem cada setmana d'una estrena de cine d'interès o d'algun tema random que ens interessi parlar. Avui m'acompanyen el meravellós Pau Bel. Un dia més, com estàs, Pau? Moltes gràcies. Molt bé, molt motivat per aquest episodi. Tu com estàs, Carles? Jo molt bé, com sempre. I avui tenim un convidat, que és l'amic d'en Carles, el Borja. Com estàs, Borja? Hola, molt bé. Borja, fes-nos una petita presentació de qui ets. Qui és el Borja? Bueno, pues, em dic Borja Moix. Vaig estudiar producció audiovisuals i espectacles amb el Carles. Ara ja ens coneixem. I expert de cine, no? I expert de cine. Clar. El seu currículum, expert de cine. Sí. De cine animació. Sí, no, el cinema i d'això sempre m'ha agradat i sí que és un dels meus hobbies. Domina. Actualment a què et dediques, més o menys? Pues, clar, jo ara ha canviat molt perquè clar, en el mercat laboral l'audiovisual sí que està bastant fotut. Vamos. No, lo Ahí següent. vamos. Per no... I ara jo estic en el sector de seguretat. Ah, molt bé. Doncs mira, hem fet un canvi. Doncs si ve algú a treure'ns la sala, doncs Si ve algú a robar-nos Borja. un micro, Borja, La rebenta, Pues avui, en l'episodi d'avui, ens acompanya el Borja, que s'acaba de presentar, i avui xerrarem de pel·lícules d'animació. L'estrena d'aquesta setmana ha sigut Vaiana 2. Ok. Quina pel·li, Quina pel·li. Uau. Que bona. Que bona aquesta Que pel·li. bona, Que- Des de Venom que no veia alguna cosa així. Sí, Bueno, Pau, de què va la pel·li? Perquè aquí ningú se l'ha vist, em Aquí- sap molt de greu. Un cop més ha estat molt complicat anar... Ser podcaster és molt difícil sí. i tenim l'agenda molt completa, però Pau, Moltes 30 tasques. segons. De què Llavors, va Vaiana 2? És molt curiós perquè és una pel·lícula que a mi m'ha sorprès que la sinopsis i els cartells, tot el que podem veure, és molt poc. Llavors, la sinopsis únicament t'explica que, igual que a la primera, los espíritus antics de la Baiana la criden a anar al mar per algun objectiu. És molt escueta, és una informació, no sé, que ja està. I és curiós també perquè és algo que tu veus la pel·lícula a cartellera i dius què hi ha nou? Normalment veus un personatge nou i dius ja el coneixeré, no? Coses així. No, en aquesta és que no està ni la Baiana al cartell, està a la platja. És raro. No em crida. Jo aquí vaig dir que pensava que estava a Disney+, però no. O sigui, només està el tràiler. Hòstia, sí, jo dic, flipar. que raro que Però estigui. saps el no? típic que entres a l'aplicació i et surt Vaiana 2 i que Clar. ja l'han penjat aquí, una polla pago jo per anar al cine. Clar. Pues no, és només el tràiler, per si a algú li passa. Això que dius del pòster va passar amb Avatar, perquè El mateix podcast. No, però abans que estrenessin la 2 van tornar a reestrenar la 1 a cines, i amb un pòster diferent. I jo recordo que vaig anar amb un amic a veure-la, i estem així i els de davant diuen coño, que és la 1, quan de cop apareix el... Sí, com equivocar amb el puto podcast. No, jo ja sabia que era la 1 un altre cop, però els de davant, de cop, escolto com diuen hòstia, esta és la 1, no la 2. Clar. Sí, que a vegades... Que a vegades repeteixen el mateix pòster. És això i una pel·li que curta no és, saps? Que estàs 3 hores i alguna cosa ja. Pues sí. Ara anem a començar, us anem a fer el nostre top 3 de pel·lis d'animació que no podeu fallar i heu de veure al 100%. Anirem dient tots una per una, que tots tenim el nostre top 3 creat des de la nostra infància, des dels nostres records, les pel·lis que més ens han alegrat, que més hem plorat, que més ens ho hem passat bé mirant-les i que recordem amb carinyo ara que som adults. O sigui que, Carles, sisplau, comença amb una pel·li d'animació que els nostres oients no es poden perdre mai. Vale, jo diré una, que per sortir-me de lo habitual crec que fa falta mencionar-la, que és Les aventures de Tintín, la pel·lícula de Steven Spielberg. La vaig tornar a veure aquest estiu. No sé, l'havia vist de petit, però vaig dir, em ve de gust tornar-la a veure. I que top, que xula. I és una llàstima que anaven a fer la segona part i no la van... No sé què va passar, que no la van fer al final. L'anava a fer Peter Jackson i no la van fer. I aquesta és de Spielberg, que és la història de Tintín, el personatge clàssic belga amb el gos. Milú, que és un número també. Milú, sí. I és una pel·lícula superentretinguda, una pel·lícula que em recorda molt a Indiana Jones, que no m'estranya que l'hagi fet Spielberg perquè ell és el director d'Indiana Jones, els que no ho sàpiguen. Bueno, menys de la 5. Menys de la 5. Quina puta merda, la 5. És l'única que hem anat a veure. Hòstia puta, quina... Va sortir aquest any, no, la 5? No, O va l'any sortir passat? No, va sortir igual fa dos. aquest estiu, no l'anterior. Sí. Un mierdón històric. Horrorosa. La vam veure al cine i
hòstia puta, quina pel·li. Jo que no havia vist una altra, tampoc està tan malament. No sé. De cop al final apareix Bueno, un al final personatge és molt històric fumada. que dius, what Al the fuck? final és una... En plan, bueno, igual, estem parlant de... Com no és animació, No és animació, no parlem, però... No li tirem merda avui. Però Tintín, una pel·li superxula, amb una animació que és increïble i escenes molt guais i... Una animació molt rara. Jo em recordo que és diferent aquest tipus És d'animació. molt diferent, sembla d'aquestes de persones, captura però... de... Aquesta que jo crec que el que feien era com el motion capture aquest dels actors, de que els hi posen tots els puntets a la Clar, cara. això és veritat. Algo així, no sé, devia ser, perquè és molt curiosa i és una pel·li que no falla. Molt bé, Borja, Jo... ataca el micro. Jo, pues, tinc vàries. Ara només tinc que dir una, no? Sí, ara digues. Val. Doncs, mira, et diré una que també és bastant recent, que és la de l'Spiderman al multiverso. La primera, jo et diré que és la que va guanyar l'Oscar a millor efectes d'animació i la història que també està molt bé, que no fan la repetició de sempre de Spiderman, no? I l'animació d'ordinador de Sons està brutal. Una animació també que va donar una revolució total al que, com coneixem l'animació i s'està fent ara. És a dir, DreamWorks també, El gato con botas, va pillar aquesta animació, Guinyo, la nova del Robot Salvaje pilla aquesta animació, va ser com una gran revolució i bueno, ja es va parlar molt d'aquesta pel·li. Dient-li lo del gato con botas ha sigut com a... Saps el meme de TikTok del foreshadowing? Que algú obre una botella de Fanta i de cop li explota, llavors torna, pues... Quina comentaràs ara? És que la més, el gato con botas, la tercera que jo volia comentar, més que res, perquè jo anava al cine dient, bueno, anem a veure el gato con botas. La segona, vale. La primera, el gato con botas, de Humpty Dumpty, el huevo el puto Humpty Dumpty. És bona, És bona. El puto Miquel que té a casa seva la foto de May amb la cara del Humpty Dumpty, no? És veritat, sí. Doncs sí, aquesta, més que res em va sorprendre molt, tota la simbologia amb la mort que té... Bueno, no simbologia, està la mort tal qual allà, però diguem que és un personatge metafòric perquè és com que només la veu el gat. Al final la pel·li, per qui no l'hagi vist, és del Gato con Botas, que interpretat per Antonio Banderas. Gato con botas, un vasito de leche. Que de sobte perd una vida i es dona compte de que ja ha perdut totes les seves vides i que l'última vida que li queda és la que queda per viure, com la resta de sers humans, però ell sempre ha sigut molt aventurer i molt echau pa'lante, i clar, tenia un motiu i és que quan moria no importava, no? I llavors li dona aquesta importància a la vida que no és un drama, per a nada, però sí que té moments... Té un moment drama, sí, maco. Però té moments que estan molt ben vists, personatges molt ben construïts, icònics, no sé. I també l'animació... I és l'animació, que és totalment diferent al que havíem vist fins ara a les pel·lícules del món de Rec i que ja s'ha dit que Rec 5 es farà. I jo entenc que serà aquesta animació, no? I a mi m'espanta una mica, Igual és animació com el primer capítol de Los Simpsons. No, t'imagines allà tot... No, però com dibuixat. Estem molt acostumats a l'Rec de l'animació de tota la vida. Llavors, que amb el Gato con Botas ho van fer molt bé, però ojo com ho fan amb... Ja, Rec no li pega tant, no? No és tan però si et fixes, com quan DreamWorks fa ara la seva introducció, el típic que posen abans d'una pel·li a DreamWorks, fan com un viatge, així com una hada, la de la lluna, bueno, el nen aquell, i es veuen tots els personatges amb aquella animació. Com Marvel, quan surten... Sí, sobre el Madagascar, sub Kung Fu Panda, tal, tots amb aquella animació, i no em va acabar de desagradar, però fa por. Jo que sóc molt fan de Shrek, i aquí diré la meva primera pel·lícula, com enllacem avui. Jo clarament el meu top 1 sempre d'animació, sempre a l'univers de Shrek jo he sigut molt fan. Com així, però ho ha fet per lligar bé, estàvem parlant de Shrek, ara seria després com... Digues. Bueno, top 3, a dir 3 que no et pots perdre. Jo... però pensava que havíem dit la 3. No passa res. Da igual. Jo diré, la meva top 1 sempre serà Shrek 2, encara que la primera també és boníssima, encara que la tercera em sembla superdivertida i la quarta em sembla també boníssima, encara que la gent li foti de merda fins Quina era la quarta? La quarta és de Felices para siempre, el Rumpelstiltskin, que me la vaig tornar a mirar fa poc i bàsicament la meva opinió de la quarta és que la quarta està feta per la gent que ha crescut amb Shrek. Com dir-ho? Entenc que no és tan divertida i tan infantil com les dues primeres, bueno, infantil, és a dir... Sí, com per nens. Sí, que als meus pares els encantava mirar Rec, perquè és com una pel·li que fa bromes d'adults també i tal. Però la quarta és més drama. Bueno, que al final és Rec,
bueno, és això que firma un contracte perquè vol tornar a la seva vida d'ogro i perd a la seva dona, als seus fills, perd tota... Bueno, com si no hagués nascut, de cop. I fa com un missatge molt maco de valorar la teva vida i valorar la teva... com tot el que tens i no menospreciar-lo. I jo crec que és això, clar, un missatge més per a la gent gran i tal. I a Rec 2 és que és boníssima. És que té momentazos de Rec 2. Com Té una de les millors bandes sonores de la història del cine, per mi. És molt top. Llavors, jo 100% s'havia de mencionar aquí. Qui és l'MVP de Rec 2? El millor personatge? El millor personatge La de Rec 2... puta galeta, La galeta Genji és molt... La trans del bar. La tia del bar. No, però és molt top. Parlant d'això, la setmana que ve s'estrena Emilia Pérez als cinemes. És veritat, no? O sigui, encara no aquí a No, em Espanya... sembla que divendres. S'estrena, per fi. Bueno, mira, pues l'anirem a mirar. Shout out. Un shout-out per Emilia Pérez. Vinga, seguim, Carles. Vale, jo he fet trampes, jo no parlaré d'una pel·li, parlaré d'una sèrie. Cortar por la línia de puntos. La tenim a Netflix. Creada per un artista italià, es diu Zero Calcare. És un tio que és dibuixant, és còmic, fa tot. I és una sèrie molt de reflexions vitals, de comèdia negra, de drama existencial, inclús és molt xula. I realment es veu en una tarda, la tens vista, no? Jo crec que en 2 hores. Són capítols molt ràpids. Sí, però sí que és veritat que és dens. En plan, si et vols quedar molt amb el missatge, Sí. tot l'episodi és diàleg, tot l'episodi és amb xascarrillos i tal, i bromes A mi existencials, em sobrecarga veure molts Clar. seguits, Ja. emocionalment. I em passa molt del BoJack Horseman. Sí. Hòstia, a mi el Clar. BoJack encara més, perquè que BoJack també- és molt... No vull dir que és d'aquest rotllo, però és bàsicament un personatge parlant amb... O sigui, tota No és Big l'estona... Mouth, no és Big Mouth. Clar, inclús Ricky Morty una mica. No, a vegades no. I potser a la gent no li sona, però hi ha un àudio de TikTok molt famós que és una escena de la Sí, pel·li Hi ha que és... molts, hi ha molts. En plan, s'ha tret com molt de context, no molt de context, però en plan, que igual algú no coneix la sèrie i no sap del que estic parlant ara, però li posen a l'àudio que o li posen una imatge Sap de com de és què el estem personatge i sap a què ens referim. És una sèrie que val molt la pena, és animació per adults, no en plan animació per adults, pues, perquè el missatge doncs, no és per Hentai. nens. Clar, no és això, no està el Zero Calcare allí fent coses rares. I molt guai. Perfecte. També té una segona temporada, però la 1 és la La Prime. Prime, fucking Prime. Sí, bé. Seguim, Borja. Doncs mira, jo ara et diré una que és un clàssic i de l'anime, que és El viaje de Chihiro. Aquesta del principi dels anys 2000, que aquesta va impactar molt també. Sobretot l'escena... Aviam, no sé que és un spoiler, Fes-lo. però Ja ha passat. jo crec que tothom sap quina és, no? No l'he vist, van al Sap greu, restaurant... sap greu. No em mateu, no em Llavors mateu. no escoltis, potser. Bueno, Quan van al vale. restaurant i els no. pares de la nena Sí que l'hem vist. mengen L'hem vist per classe. i... És al principi, de fet, és Fa al molt principi. fa molt que no la veig, però que es transformen en porcs, diria. O Sí, animals és segur, això, és crec que això. es transformen en l'argument porcs. principal, com no? És la Sí. premissa. Primer de tot, Àlex, per què no l'has vist? Vam fer un treball de Viaje de Chihiro. Això és un puto facto. Espero que no m'estigui veient la Hòstia, profe, mal. però vam fer un treball de Chihiro, un examen i tot, no? 2,8 vaig treure jo. Va dir, sigueu breus, vaig ser breu i pues, no, igual no volia que Pues- fóssim tan breus, no sé. Pues no vaig trobar temps per mirar-me la pel·li o no em va acabar... I mai me l'he mirat, al Ara final. te la veuràs, ara que Ara te la sí m'ho recomano. recomana el Borja 100%. Bueno. O sigui, no puc fallar. De Ghibli, Però és la que més t'agrada? Sí. L'any passat van treure la... El niño i la garza. Exacte, Sí. de Miyazaki, però per mi el viaje de Chihiro. Sí. Tiraré un Top. facto. No, Tiraré un totalment facto. apuntada. Tira't un facto. Totoro. Digue-la. Totoro és avorridíssima, Ah, és una avorrida. merda de pel·lícula. Ja. Bueno, una merda no, a veure, però és A veure, Per mi avorridíssima. és la pel·lícula per fer la migdiada. Han veït Vai- molt malament. Jo vaig anar amb un la amic Viaje a veure l'altre. el Fenòmena, cinema de Barcelona, i dura hora 20 la peli i se'n va fer
Sí. llarga de collons. O sigui, estava... Sí, sí. No l'he Mira. vist, però sé que té un fanfic, en plan, com, Sí. saps, típiques Perquè pel·lis que Totoro tenen és com fans, la molt figura- fans. Totoro és com la figura que si tu penses en Ghibli, penses en Totoro. Clar, sí, bueno. I llavors, clar, és com molt icònica, però la pel·li com a tal, a mi no m'agrada. Em sembla avorridíssima. Saps què passa? Que és una pel·li que et vol portar en un ambient de tranquil·litat i tal, i no arriba a haver-hi un punt que trenqui la tranquil·litat i la calma una típica fins... trama de... Clar, la típica algú trama que tu t'han- esperes a una sí. pel·li no arriba igual fins a minut 40, 50... Bueno, És molt tranquil·la i, bueno, està feta per això, però sí que és una pel·li molt lenta i que el drama, el problema, apareix i s'acaba solucionant, però... bueno, titular. Totoro, pel·li per siesta. Ho Sí. deixem aquí, no? Te la Pel·li veuràs? per la siesta. Te la Ara veuràs, mateix, tu? sí. Ara, si em vull fer la siesta, sí. No, bueno, Tal sí. qual, Sí. tal Si em qual. vull relaxar una estoneta al sofà i lo típic que dius, em poso alguna de fons, doncs mira, Totoro. És bonica, és Ja bonica. m'ho- Se't ja que ho suma a la diuen. watchlist, eh? Sí, sí, joder, jo no paro, tio. No pararé, tornaré superotaku el diumenge. Però... Vale, digues, Ok. Pau. Ok, la meva segona pel·li, sense dubte, la tinc altíssima i és Wall-E. Jo és una pel·li amb la que vaig connectar molt de petit i que torno a veure ara i dic, és que és perfecte. Hi ha pel·lis que connectes, però per com ets tu, no? Saps quina és la... O sigui, tots de petits teníem aquella pel·li, saps? La típica que deies als teus pares, posa-me-la, posa-me-la, posa-me-la. Story Com que- Boys. Story Story Boys. Boys, Tu clar. eres de Toy Story. Toy De Story 2. Tu, Borja, Jo també, Toy Story. Bueno, Sí. també potser et podria dir Los Increïbles. que pilles les joguines d'allò, que com que pilles una obsessió, jo és rec, com he dit. I tu, Pau, Jo, era més Ara Cars. diu... No, era més Cars, Vale. però Cars la torno a veure avui en dia i mola, i dic que és molt top, la 1 sobretot. La 2 està guai, a mi m'agrada, però la 3 ja no. Però Wall-E és d'aquestes que dic, buah, era molt bona, la torno a veure i dic, és que aquí se li acudeix fer un drama romàntic que és crítica a la societat entre dos robots que ni parlen. És que no sé, em sembla molt loco. va ser guanyadora de l'Oscar. Crec Wall-E, que o va no? estar inclús nominada a millor pel·lícula, no ho sé ara. És que va ser molt bona. Crec que l'Oscar la va guanyar... No, va ser Toy Story 3 que va estar Ah, nominada a vale. millor pel·lícula. Directament ja no pel·lícula d'animació, millor pel·lícula. Uau. Però Wall-E, perquè quan l'any de Wall-E només nominaven 5 i l'any de Toy Story 10, però si no l'haurien Clar. nominat segur. Clar, és que massa top, no? Jo és el que dic, fins a minut 40 no hi ha diàleg, però tu estàs dient que... Clar, perquè et van donant com info del que està passant, tu veus un planeta, has habitat, que no penses ni que és la Terra, que està ple de merda. Clar, després vas descobrint, i després la nau, tot... És molt top. Algun dia podem parlar de com Pixar ha anat a menys. Però és que Pixar estava en la... Perquè, per exemple, Lightyear, que també és a l'espai... Home, baixa També. molt. No, Bé. Lightyear, jo sé que m'ho vam parlar potser una pinzellada de l'últim capítol, això de com Pixar, després de Coco, Soul, va fer una mini... És veritat, ho vam semblava xerrar, que Ja, Bueno, perquè no acaba- Elemental ja no és el mateix. Elemental no és el mateix, llavors, però de cop està tornant... Encara li falta. encara fer li un falta, bombazo. però amb Inside Out 2 va tirar aquest... Clar. va tornar amunt una mica. Fixa't, Però no és una nova IP, Helio serà. Vale. Que Com 2025 sigui, Aquesta, com aquesta, sigui la una vas merda... Com sigui una merda Com sigui un serà error. duríssim, Sepulta Pixar, Però bueno. Continuo jo amb el top de pel·lícules i jo he de dir, mencionar Kung Fu Panda. Diré la primera perquè té uns moments boníssims, o sigui, també em sembla una pel·lícula supergraciosa amb Jack Black doblant a Po, o sigui, em sembla amb actors boníssims de doblatge i bàsicament és un panda que és el Guerrero Dragón i aprèn a fer Kung Fu. Per qui no l'hagi vist, que em sembla un crimen. No Realment és Kung Fu una Panda. trama que jo dic, com se'ls hi veu puto córrer? És que és boníssima. Perquè ara dius, clar, Kung Fu Panda, però en plan, al moment de... En el seu moment, Algú clar. ho va inventar. Sí. Però és que a mi l'humor, l'animació és 10 de 10. I la segona, per mi, de les millors com segones parts que he vist d'una pel·li d'animació, com el Rec també, que dius, normalment la 2, a vegades fins i tot Diuen hi ha gent que que no és diuen la que és bona. millor que la primera. Però a no, vegades. l'argument universal és que les segones parts no Les són tan segones bones. mai sí. Mira, ojo, perquè la segona de Kung Fu Panda té aquell humor de petit, de nen petit que també et pot agradar, però d'així humor, i té una part molt profunda, que és el que dèiem abans, que al final el Paul com que descobreix que el villano de pel·li va a matar tots els pandes i ha de descobrir com qui és ell, d'on prové, com descobrir la seva història, una cosa com que li està passant molt també a la societat actual, no? El no saber quin sentit té la teva vida i què has de fer, i té un missatge així la pel·lícula, una pel·lícula d'animació, que al final les pel·lícules d'animació estan fetes per nens, però tenen missatges per nosaltres i pels adults molt importants. Per això dic que Kung Fu Panda 2
100% recomanables, i si esteu un moment així perdudet de... Hòstia, on vaig? Pues, Kung Fu Panda. Hòstia, no sé, faig On vaig? Kung Fu Panda. No sé què estudi... Ai, comunicació visual, on acabaré? Kung Fu Panda 2. Ja veuràs. I totalment, hem d'acabar amb el top 3, bueno, top 1 de pel·lícules. Jo diré un que em sembla que el Pau i jo tenim Coincidiu? el mateix. Ha sonat bé o no? Sí. No, amb els Us feu ja... El dieu els dos El diem alhora. ja? Parla tu, no, ja. No, Digue-ho tu. va. Sí, home, imagina que ens solapem i queda fatal. Digue-ho tu. També tens raó, doncs Ratatouille. Toma ja. Ah, mira, sí. Una pel·lícula... Clàssic. Clar, és que Pixar estava en la cumbre, jo he dit. I Ratatouille és una altra d'aquestes pel·lis que tu penses al concepte i dius està boig a qui se li va acudir, perquè posar una rata, que és el més fastigós que tu pots trobar a una cuina, a ser el xef principal d'un dels millors restaurants, però que ara està com caient, té una crisi existencial totalment al Remy, la rata, perquè és com no sent ni rata, però tampoc es sent humà, perquè és una rata, però li fa fàstic anar a quatre potes, acaba entrant, és la Quatre. seva passió, és un geni talentós cuinant. Clar, és un pel·lículon, per la tua Ratatouille. I tota la trama romàntica del Linguini. Linguini. Tota la trama del xef mort, apareixent-se, Gusteau, sí. Sí, no. Tota la trama del puto crític, a l'Ego. Bo, En plan, és que hi ha Ego. tantes coses Té top. moltes coses Que bones. fa... Mira que Ego és un personatge que el recordem supertop, però jo vaig veure la pel·li fa poc, fa unes setmanes, i és un personatge que surt molt poc, però que té una essència, té un tal que surts i dius, oh, Ego. A mi em sembla la millor pel·li de Pixar, amb diferència, Sí. a més. O sigui, Sí. per mi no té rival. En un top de Pixar pots discutir, vale, pues Increïble. Toy Story 3 és millor que la 1, Los Increïbles és millor que Monstruos S.A., tal. Però per mi, en un top personal, estan Ratatouille i les altres. I amb diferència, a més. A Monstruos S.A., cuidado. Monstruos S.A., Monstruos ojo, S.A. també Cars... mola, sí. està A mi allà. Monstruos S.A. m'agrada, però no tinc el vincle que tinc amb Ratatouille. Jo sí que el tinc. El Bueno, pues vincle haver que- escollit aquella i no ens repetim, cabron. No tant amb Ratatouille. Vale, Ratatouille vale. és un altre nivell. Això Vale, ja vale, que- no t'ho Jo he diré. de recordar que l'escena principal de Ratatouille, de petit, veure-la com aquella em feia por. La senyora. La que surt- Aquella al principi de l'escopet... Bueno, no sé, recordo com que em produeix com de... Et feia por en el carrer, per si hi havia alguna senyora allà. No, jo què sé, de rates, em feia al principi deia, hòstia. Però clar, tu ho analitzes des del punt de vista ets una senyora que vas a la cuina i et trobes una puta clar, rata i la cuinant. rebentes i li Clar, fots un clar. escopetazo, totalment, però de Clar, petita escena, com està feta així nublada, em feia mig por. Pues acabem, Borja i Sandy Ratatouille. Jo, doncs mira, diré una altra de Pixar, Los Increïbles, que aquesta, jo me'n recordo que en el seu moment va ser també bastant boom i és una pel·li que la pots disfrutar tant d'adult com de petit, no? O sigui, com el pare també fa, o sigui, quan deixa de ser superheroi i fa coses pues, de vida normal, quotidiana i això, pues, la trobo que és molt completa, vamos. Costumbrisme superheroic. Què és això? Pues la vida, el dia a dia del costumbrisme, tio, què serà? M'he quedat... Vale, sí. Jo, sí, Carles. Sí, Pauel, digues. Va, Pauel, va, què dieu? Va. I Los Increïbles 2, t'agrada? Menys que la primera, però està bé, tampoc. Moment facto, no és una moment merda. facto. Moment facto. A mi Los Increïbles no m'agrada tant. Uf, Facto, el comparteixo. Ara em diuen què prefereixes veure, la 1 o la 2, i dic la 2, però perquè No te'n recordes. no me'n recordo tant. I la 1 em fotria una mandra de l'hòstia, veure-la. Facto, mai Compres Facto? Mai he empatitzat amb els Increïbles. En plan, mai he Mai? tingut de petit, en plan, els Increïbles, me la pelen. Literal. Ja, jo Super Heavy tampoc, però sí que és veritat que la vaig tornar a veure fa poc, que vaig fer ahir Maratón Pixar. I mola molt. Roy Frozono. Me la pelen. Clar. Perdó, Borja. Me la I pelen. la baixeta aquella de la moda. Ah, bueno, jo sí. No, Etna moda, Qualsevol etna persona que es talla el cabell una mica més És curt, etna ja li moda, diuen, sí. etna En moda. sentit. Sempre, la broma caurà. I gràcies el als síndrome. Increïbles. El pelo. Ah, sí, el tio aquell Sí. també. Bueno, jo diré ja, per últim, heu dit moltes Pixar, És que és i jo, el meu top 3 és tot DreamWorks, tio. Ja. I jo pues, acabaré amb Madagascar, però perquè són les... És que per mi Perquè ets són Àlex el León. perquè sóc Àlex És el Rogeda! És top 3 que jo he de posar. És Rei, Kung Fu Panda, i he fet 1, 2, i Madagascar top 3. La 1, superdivertida, molt bona. La 2, Moto.
el Motomoto, que, bueno, la primera és un zoo, un lleó, un hipopòtam, una girafa i una zebra, que s'escapa la zebra i acaben tots a Madagascar. On està? Bueno, amb els personatges dels pingüinos. La segona és a Àfrica, que acaben a Àfrica al final i l'Àlex el León descobreix els seus pares i tal. I la tercera és un circ. I la tercera és boníssima. És road movie, no? La tercera. La tercera és molt bona, tio. Faran 4? No ho sé, això. No està dita, no. I los pingüinos de Madagascar? No, aquesta van fer la... Una sèrie, no? La sèrie de Clan era Prime. Sí, jo ara et dic, quina és la pel·li d'animació... No, quina és la pel·li durant un fin de mes taquillera de 2014? Pues va ser Madagascar, Los pingüinos de Madagascar, Los pingüinos me la van a mascar, que ho vam dir al capítol del 2014, però si no l'heu vist anem a mirar-lo. Això és un examen, Això és un examen de frame a frame. Doncs molt bé, hem dit ara els tops, tots els top 3, aneu a mirar totes aquestes pel·lícules. Teniu per veure i totes les que hem deixat. Mencions honorífiques, jo em sap greu deixar-me el Libro de Selva. A mi no. O el Rei León. Claro. Hòstia, són Atlantis volies mencionar. Que hem anat molt al 3D i al Pixar i ens estem deixant classicazos d'animació que fa pena no dir-los, no? Coraline, que la vam mencionar al de Halloween. Simbad. Top. Absolut. Te la pela. Sé quina és, però bueno, no em genera... Què has dit? Simbad. La de el gigante de hierro. El gigante de hierro. El gigante de hierro. Simbad. Jo la tinc altíssima, Simbad. Jo què sé. Haver-la mencionat? Bueno, però només tinc 3. Monstros S.A. Boníssim. També. Soul, no? Soul, és veritat, quasi me l'adreço. Soul, impressionant. Està a Disney Plus, aneu a veure-la. Mortadelo i Filemón. Mortadelo i Filemón contra Jimmy el Cachonzo. No, és que aquí ja podem estar, ens estem deixant un huevo, ara mateix. Miquel Munar, quin era per tu? Miquel Munar no està aquí. Vull veure que la pel·lícula. Jo tenia ganes de veure quina deia el Miquel, perquè avui no ha pogut estar amb nosaltres, Miquel. Bueno, tenia preparat un joc. Vinga, fot-li. Que era, bàsicament, s'estan fent molt ara, s'estan posant molt de moda els live actions, no? De fer live action d'una pel·lícula d'animació, s'està passant Disney, t'estàs passant, si m'estàs escoltant t'estàs passant, perquè no cal tirar tant de l'enyorança i perquè no tens més idees a fer i tirar tot el rato per treure pasta de pel·lis que ja... Bueno, fer lo mateix. Saps quina es farà ara de live action? Baiana. Que és la pel·lícula del capítol d'avui. A mi m'interessa perquè Dwayne Johnson sé que farà de Maui, i això és Prime, però qui farà de Baiana? Deien de Zendaya, deien que la Zendaya li pegaria, però no crec que... No em pega. No em pega. Dels últims live actions, quins us heu vist vosaltres? Jo ningú. Ja sé la història, no la vull tornar a veure. Jo sé que el que em va agradar únicament que van treure va ser el primer del Libro de Selva, no està malament el live action, està bé, aquell. Aquell està bé, sí. Jo vaig veure el d'Aladín, és l'únic que recordo que he vist. Aladín amb Will Smith, també van fer La Bella i la Bèstia amb Emma Watson, que aquella no estava mal, tampoc. I a mi, quan ja vaig dir basta... El Rei León. El Rei León. Em vaig enfadar. Perquè és bàsicament el puto mateix argument, però sense la gràcia dels dibuixos de tota la vida. Aquell Pumba no et fa aquella gràcia igual, un cerdo de veritat. Aquell Timon no té aquella gràcia. Massa realista. Massa realista, no fa gràcia un live action així. Aquest mes estrenen Mufasa. Mufasa. I que això va trencar el cervell de molta penya, que perquè no ho sàpiga, el tràiler s'entén que l'Scar, el que tota la vida hem tingut com el dolent, en veritat, és més... empatitzem amb l'Scar, no? Perquè el Mufasa és com que li treu el puesto de rei... O sigui, és una pel·lícula que és un facto, en realitat. És un facto, bueno, que tot aquest temps hem pensat que l'Scar és un cabronàs i que el va matar i tal, i que no tenia cap motiu i només era enveja, però, hòstia, si et poses a analitzar i veiem que, jo sé, et fas amic d'un, l'adopta a la teva família, a sobre et treu el puesto de rei, et treu la teva vida, pues normal que el tiri pel... Da que pensar, Da que pensar, Empatizando con el villano. I que l'Scar és dels millors personatges i villanos que s'han fet, Això és veritat. Hi ha molta... Vaya facto s'ha tirat Borja. Que top. Bueno, fem el joc. Fem el joc, vale. Llavors, live actions, jo us dic una pel·li que m'heu de fer live action, però no us faria un càsting general, us deixaria pillar actors de tots jocs, però us dic un càsting d'on l'heu de pillar, vale? Ara ho entendreu, vale? Llavors, vull el live action d'Inside Out amb
jugadors del Barça. Vale, A veure si controlem. Top. En plan... De Jong De és Miedo. el pare de la Riley, perquè sobra, perquè fora. És un pedorro. Un pedorro. Ràbia Flick. Ara, bueno, clar, compta o no compta? Sí, clar. Sí? Vale, doncs Ràbia Flick. O Gavi. O Gavi també Gavi li pega és molt- bastant, sí. Sí, Gavi també li pega bastant. Tu què opines? Messi. Messi. Jo conec a Lamine Yamal. Lamin Yamal, Yamal. alegria, perquè Alegria. ens dona moltes alegries, Samba. tio. Samba. Sí. Lamin Yamal és pura alegria. Exacte. Miedo. Iñaki Peña, no? Iñaki Peña, no. O no Ansu és Iñaki Fati. Peña, tio. O Ansu Fati també, Ansu Fati. Ansu Fati. Sí, pobre. I ens fa asco. Següent pregunta. Asco ningú, no? Què ens queda asco? Bueno, algú... Si no és Ara ens hem el Barça. quedat... Rafinha. No, No, ara està en su prime, eh? No, que no. El Rafinha del 2014. Ah, Rafinha 2014, que també vam Que comentar. també vam comentar. Ara tot esto. Vale, va. Dani Alves. Live action de Shrek Ok. amb actors de La que s'avecina. Vale, ho sabia. Home, és res que està clar que és Amador. Amador Ribas. Està Que clar. portem molts episodis mencionant Amador, eh? És que és massa prime. La I el setmana següent que ve. també el mencionarem. Quan fem a l'episodi Aquí no hay quien viva contra La que s'avecina. Clar. Qui més tenim? Vale, La Fiona, ai, mi Cook. No. La Cookie. Per Sí, mi és la no, Cookie. La Fiona és la Cookie, Clar. també. Sí, més que la Berta. Sí. Ojo, la Berta, ben tirada. També. A l'Asno, A l'asno seria Coque. Coque. Coque, clarament. El Gato. Hòstia, És complicat. Ah, el Fermín. El Fermín, Fermín. hombre, clar, Hòstia, sí, tio. sí. Com no? És veritat. I fa això. Claro, hombre. El Claro. Fermín, és veritat, totalment. I bueno, ja està, fet l'elenco principal. Vale. Sí, no fa falta dir qui Sí, seria perquè Humpty hi ha Dumpty, no? molts. Tampoc cal dir... Humpty Dumpty qui seria? Humpty- El de los burlaos, no? O sigui, el Josemi. El Josemi. Perfecte. Pues, per avui, Top. top. Hem parlat, hem repassat top 3 de pel·lícules cadascú les que us heu de mirar. Hem fet aquest minijoc ràpid. I moltíssimes gràcies per veure'ns un dia més a tots els oients que ens esteu veient a Frame. Seguiu-nos a Instagram, TikTok, YouTube, Pròximament, a quina xarxa? pròximament a Twitter i doneu-nos un follow, fer-nos arribar que almenys esteu seguint els capítols amb un simple like, que això ho agraïm moltíssim. I moltes gràcies, Borja, per venir. Oh, gràcies a Moltes vosaltres per gràcies, invitar-me. Carles, per estar un dia més aquí. Aquí, mira. I Pau, i un besazo per part meu. Ens veiem al pròxim capítol. Framers, cinèfils i cinèfiles. Ai, mi Ai, mi cookie.